Hola companys, doncs aquest d'aquí és l'Altei que està situat a Rovira Roure i a més arriba l'ascensor. Fixeu-vos els despatxos que hi ha amb aquest immoble. Altre despatx, o saleta i un altre supergran. Doncs bé, aquesta és una part del local. Realment tenim, passant cap aquí, que veieu l'ascensor, aquesta porta i aquesta porta. I tenim tota la planta de l'edifici. Aquí te quedaria una altra sala, aquí una altra sala i passarem per aquí. Tindríem bastant espai. Fixeu-vos, aquí hi ha també el quadre de llums, quarto de bany i més espai per aquí. Aquesta porta connecta amb l'altre local i aquí hi ha un quarto de bany. Doncs molt bé companys, Marc Oliver d'Arquitecte 360, 615 67 47 20 o 973 10 22 86. Ens veiem aviat.